Quanta il·lusió avui, quanta alegria davant de les portes de les escoles i els instituts de la nostra ciutat, de Badalona. Poques incidències de destacar avui en aquest inici d'escola, en la qual cal reconèixer, primer de tot, la feinada, de fet, el compromís dels equips directius, dels professors i professores, de les famílies també, del personal que està implicat en l'educació dels nostres infants, dels nostres joves i també dels protagonistes, dels nens i les nenes, dels joves, que avui, tots plegats, tots junts, contribuiran d'ara en endavant, 6 mesos després, continuaran contribuint a fer de l'escola el gran espai d'igualtat, el gran espai de les oportunitats, presencialitat, potenciada, assegurada, amb un esforç que ha fet el Departament d'Educació en quant a millorar la connectivitat. S'ha fet una molt gran inversió per assegurar més maquinari, per assegurar més formació, per assegurar nous entorns d'aprenentatge. També s'ha fet un esforç, i això en una ciutat com la nostra, amb tants problemes de segregació, s'ha fet un esforç pels col·lectius més vulnerables, per les escoles de més complexitat. Tot això també comença avui. També comença avui l'esforç que ha fet el Departament per assegurar més personal. Segurament calia més, segurament hi ha coses millorables, seguríssim, però també és veritat que pocs governs a l'estat espanyol, pocs governs també en clau europea, comencen avui el curs amb aquest esforç pressupostari, que ha d'anar més, segur. El govern del Partit Popular a Badalona té assignatures pendents, avui, dia de l'inici de curs. El té en quant a les noves construccions necessàries també a la nostra ciutat. Parlem del futur Institut de la Riera. Cal, en aquest sentit, que finalment, i d'una vegada per totes, el govern municipal cedeixi el solar en temps i forma perquè el departament pugui encarregar el projecte i pugui connectar i pugui activar la partida pressupostària reservada per fer realitat aquest nou institut a la nostra ciutat. També els convenis de l'Escola del Port i de l'Escola Ventosmir. Cal desbloquejar-los. Hi ha una proposta del departament damunt la taula.